Vaig continuar en anglès. So I'm introducing. Vaig a presentar a una persona que va fer la seva conferència en anglès, Stephen Downes, que està aquí al meu costat. Stephen Downes és una persona que con una cosa seva, és un filòsof, és un educador, és un treballador en xarxes, però vosaltres heu fet MOOC, que és el curs obert massiu. Aquesta és la persona que ha desenvolupat aquest concepte de MOOC, el concepte del connectivisme en l'educació. És una persona que jo personalment és un investigador al Consell de Recerca del Canadà i també ha ensenyat a la Universitat d'Amèrica, que és la meva. Estic molt satisfet de presentar-vos a Stephen Downes, que va parlar-nos de moltes coses interessades i connectades. Així que espero que ara dono la paraula a Stephen perquè continuï. Bon dia a tothom. Estic molt satisfet de poder estar aquí. S'escolti convidada en moment. Moltes gràcies per presentar-vos la meva conferència i gràcies per assistir a aquesta conferència. A veure com puc passar les diapositives. Però a sobre no funcionava, ara sí. Sí, ara trigarem un moment a veure si... La conferència d'avui es diu les universitats a les colles. Les tecnologies, els valors i el paper de les institucions. Tots tres objectius clars. En primer lloc, oferir possible mescla de descripció de tres tecnologies actuals, el metavers, el blockchain i la intel·ligència artificial. Moltes persones parlen de que són les tecnologies del futur, ja estan aquí ara. Però parlem de com aquestes tres tecnologies tenen un impacte en els recursos tradicionals de les universitats. I després parlaré que són aquests rols. I en tercer lloc, aplicant els temes de la conferència sobre la equitat, la sostenibilitat i la ètica, incloent la sostenibilitat i la ètica respectant aquests papers que tenen les tecnologies. Les tecnologies, com he dit abans, són metavers, la blockchain i les criptotecnologies d'intel·ligència artificial. El paper de les institucions no parlaré en detall perquè sabeu perfectament però les institucions ensenyen i aprenen. Tenen funcions de recerca i desenvolupament i tenen també contribució a la societat que jo he classificat en innovació i creixement. I els valors, com he mencionat abans, són l'inclusió, sostenibilitat i l'ètica. Això és una anàlisi general, és una introducció. Quan nosaltres parlem de valors, jo he seleccionat tres valors per a la conferència i hi hauria molt de debat sobre ells. Com citar cada organització que opini hi hauria debat.
Però he pensat que probablement hauria altres temes, com per exemple l'autonomia individual i els estudiants, els valors de la integritat i la honestedat, naturalment, cada professor universitari i la transparència i també la responsabilitat, l'accountability, el cuidar, el respecte i desenvolupar un paper important en l'ètica actual. I en termes de papers o beneficis per a la societat, un benefici és l'objectiu en definitiva de l'ensenyament universitari. Ara bé, hi ha tota una en què les valors les pràctiques. Aquí hi ha una tendència, quan parlem de l'ètica, de parlar de les normes, de lleis, coses que no podem utilitzar, per exemple, si parlem de la intel·ligència artificial. Aquesta observació basada en el por, tenim por de les conseqüències, tenim por dels riscos, però el meu enfocament a l'ètica és molt diferent. I hem intentat l'ètica el poder explicar, el poder la possibilitat de fer les coses bé, sense haver de tenir de res. Necessitarem estar aigua, podria veure. Jo primer veig com normes, regulacions i les pràctiques actuals, les coses que hem de fer les universitats i sobretot cultura i les agències personals parlar de l'ètica. Perquè quan parlem de l'ètica en una societat o des de les institucions, no parlem de que sinó que volem que l'ètica estigui en les pròpies decisions que prenem. Això resol una presentació. Parlem estrictament de la metodologia. Com mencionem, aquestes tecnologies estan aquí. No són tecnologies del futur, com es pot pensar. Hi havia una altra presentació tecnologies futures, però aquestes són les tecnologies que ens enfrontem actualment. Aquesta és la presentació tant fer-la directa en els conceptes. I els podem en aquesta diapositiva un text en verd, un text en verd. He utilitzat altres colors per subratllar el que quan he parlat de l'ètica o dels valors estarà en gris. I els gris que tenen amb algun aspecte de la capsa estan les lletres verdes perquè utilitza els colors sense cap mal, que es pot utilitzar uns altres colors. I gràcies a així fem les coses sense pensar massa. Parlem del metavers. Parlem primer d'aquestes de l'ètica, els valors. La realitat virtual, la realitat augmentada és una representació tridimensional fa temps que existeix, fa decennis i que ja fa temps que existeix. Un tipus de coses que nosaltres ens preocupem quan parlem de la realitat virtual, la realitat augmentada, són coses com l'accessibilitat, tothom pot accedir, les persones que tenen una visió limitada tenen problemes, i estem parlant que per la mascareta, aquestes obres són massa i problemes. També hi sostenibilitat mediambiental, perquè utilitzen els processos
Però també evitem o arriben uns sistemes més tard. Si es fa la realitat virtual de Navigo, és més interessant fer-lo utilitzar un actor de veritat i veure com la gent pren utilitzant aquesta realitat. I quina és la diferència entre les tres? La realitat virtual està completament immersa en el món virtual. La realitat aumentada és la més veu, però apareixen noves informacions per sobre. Per exemple, utilitzo la realitat aumentada aquí, és que, per exemple, veure la sala, veig uns textos afegits. L'entrevista és quan es barreja realitat virtual i realitat aumentada per portar un canvi al món. Aquest sistema modelar el flux, per exemple, una pandèmia. És a dir, que aquestes tecnologies estan ja en funcionament des de fa molt temps. Ara, què és diferent? La diferència és que aquestes tres tecnologies que nosaltres farem una realitat extesa, quan entrem en el metavers, fugim una part i parlarem de lo que es diuen els objectes persistents. Penseu que el metavers és la realitat virtual més els objectes persistents. I ara tindreu descripcions que poden semblar molt complicades, però són així. Què vol dir per objectes persistents? A veure si puc passar la pantalla. Quan jo parlo d'objectes persistents, vol dir que els objectes que nosaltres veiem en la realitat virtual o la realitat mixta persisteixen d'una fase a l'altra i durant el temps. Per exemple, considerant una persona i una persona en la realitat virtual. I aquesta persona, perquè sigui persistent, vol dir que aquesta mateixa identitat d'un pas de la realitat virtual a un pas de la realitat virtual. I el mateix passa amb els objectes. I segurament hem sentit parlar d'alguns objectes d'un medi o un altre, que sempre hi ha simulacions utilitzen la realitat virtual. És un cas que va utilitzar un altre cas, si veiem un avió, és el mateix avió que veiem tots dos. Allò és la persistència, són els objectes persistents. Persistents dels tokens, dels símbols, que són artefactes digitals que poden passar d'un medi a un altre medi a un altre medi, però es poden ser certificats. Això és el metavers. Però què són els termes que veiem en el metavers? Veiem, per exemple, les persones com a objectes persistents i volem tenir persones persistents en les aplicacions universitàries i per pensar en el consens. Aquesta persona vol ser un objecte persistent en el metavers, hem de tenir universalitat. Algú pot ser una persona amb una identitat en el metavers, s'ha de pagar l'autoria.
Les persones o nostres personal són capaços de fer les seves pròpies decisions, utilitzar la tecnologia, poden parlar la llengua interactuar amb les persones amb qui tenen que interactuar. La propietat. Qui és el propietari de l'entitat actual? Se poden ver Twitter decidir si ocupa Twitter el que pren les decisions. Qui és el propietari de l'identitat universal? Un altre tipus d'objectes persistents són els tokens, els símbols. El token pot ser un certificat. Després parlarem una mica més d'aquests certificats. Però és una qüestió de l'habilitat i la integritat dels tokens. Per exemple, un objecte persistent que nosaltres volem que sigui validat i volem saber quin és el font per ser una institució universitària, un professor universitari. El blockchain. Probablement han sentit parlar moltes vegades del blockchain, sobretot en termes criptomonedes, però oblidem-nos de tot això que heu sentit parlar. La cosa important que ens dona el blockchain és la resposta a les preguntes de com nosaltres creem els objectes persistents en el metavers. Com creem els objectes persistents? Hi ha tres tecnologies importants en el blockchain que se combinen per fer això possible. Una és observar els continguts, la segona és gràfics de Merkel i la tercera són eines per al consens, el consentiment. És a dir, per exemple, com funcionaven els bitcoins. És una tecnologia que existeix. Saber actuar en el consentiment. Ni una única digestió, diguem-ne, per l'input. Per exemple, guineu a través de la funció i el resultat és una cadena de caràcters. Depenent, naturalment, de l'algoritme que utilitzem, aquesta cadena de caràcters són únics per cada input individual. Si canviem la paraula, per exemple, guineu, i la canviem per la guineu vermella salta a sobre del gos blau i surt... És la idea central de lo que es diu la tecnologia distribuïda.
Tenim problemes també ètics, problemes de valors, per exemple, la proveniència, la propietat d'aquestes dades. Una de les coses importants del blockchain és que es pot posar, per exemple, un segell de temps i se sap exactament qui és el propietari d'aquest text. Pot ser, per exemple, perquè aquell segell que es posa indica que és una firma digital que fa que la identitat continuï i sigui persistent. També la qüestió de l'obertura o l'accés a aquesta xarxa. Fins ara, utilitzant aspectes o eines físiques i recursos digitals, podem bloquejar l'accés a aquesta per raons físiques. Però quan és una cosa digerida, hi ha múltiples còpies de totes les dinàmiques i aquesta obertura i l'accés canvia. I això pot ser la base de la xarxa oberta. La segona part és els gràfics de Merkle o les cadenes de Merkle. Tècnicament és el que es diu els gràfics de Merkle que van o en una direcció i mai tornen al mateix lloc. Per exemple, com aquests diagrames, aquest arbre es crea des de baix cap a dalt i són el mecanisme que nosaltres utilitzem per associar els recursos uns amb els altres. Per exemple, vull tenir un objecte persistent que és un HA i un altre objecte persistent és el text i puc combinar-los i creo un nou objecte digital. Això tanca i dona la propietat i l'autoria al contingut. Després pot haver noves versions que creem i es combinen. És a dir, tinc un control de les versions. He distribuït aquestes coses que es poden trobar en qualsevol lloc. Aquells que treballen en la programació sabran perfectament de GitHub. GitHub utilitza això per poder controlar les versions. Per això Microsoft paga tants diners perquè aquesta és una tecnologia brillant. Aquests mecanismes de gestionar arxius o recursos parlen alguns dels valors centrals de la gent a parlar quan parlem dels recursos distribuïts. Se poden trobar, les persones poden trobar, són accessibles, tenen un format que la gent es pot llegir, són interoperatius, que aquests gràfics de Merkle, o poden ser reutilitzats. Nosaltres que creem un recurs aquí, el podem utilitzar allí o allà. És a dir, que és una qüestió fonamental de recursos i de dades. I són qüestions de la universalitat per poder tenir accés diàriament. La tercera part és el consens. Consens és una part interessant. Si tens múltiples còpies dels recursos distribuïdes en tot el món, si les juntes en unes cadenes de Merkle, com decideixes on està la informació correcta? En les xarxes de blockchain, cadascuna dels servidors web poden ser en Xina, als Estats Units, a Espanya o el del mig en Canadà, per exemple. S'han de comunicar uns amb altres i estar d'acord en dir aquest blockchain és el blockchain. I no hi ha blockchains que puguin competir, però n'hi ha tota una gamma d'algoritmes i de mètodes per poder establir aquest consentiment. I aquests mètodes formen la base darrere de la valua digital. Tenim problemes a vegades en els mecanismes de consens. La federació de dades, per exemple,
com es pot reunir tots aquests blockchain, com està d'acord, quines llengües s'utilitzen, quins protocols s'usen, qui pot implicar-se, qui pot bloquejar o qui pot desfederar entre els diferents participants o els diferents actors. Sobre els actors, se pot, diguem-ne, interrompre aquest consens, el que s'utilitza problemes que té la blockchain i sobretot no confiar. Típicament en el blockchain tenim algoritmes, la prova del treball, que és el Bitcoin, la prova de la participació, la prova de l'autoritat. Hi ha altres algoritmes en altres xarxes i s'utilitzen com la base per als algoritmes de consens. La prova del treball. La prova del treball és i el treball utilitza molt més poder que podria utilitzar tot un país com Noruega. Naturalment, això té implicacions ètiques. Si anem a desenvolupar i si volem objectes persistents en els objectes digitals, no volem la degradació contínua del medi ambient. La prova de la participació és molt més interessant, però això implica la qüestió de la inclusió. Qui té dret a la participació o qui és una autoritat? Són qüestions ètiques, totes aquestes metodològiques que les universitats hauran d'enfrontar. I nosaltres hem de formar a les persones perquè puguin participar en aquest tipus de xarxes. La confiança és important, però això ens porta a la tercera tecnologia. Nosaltres veiem la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial utilitza dades com a input, altres amb dades amb què es confia i dades on no se té confiança. Les dades amb confiança sabeu d'on venen, qui les ha carregades, qui les ha fetes, són dades que nosaltres creiem com objectes persistents. Els que no són dades sense confiança poden ser Twitter o poden ser comentaris en YouTube o amenaces. És interessant, quan nosaltres veiem la intel·ligència artificial activada, la majoria de les dades utilitzades són dades que no tenen confiança. I és això com nosaltres volem entrenar-nos en la intel·ligència artificial. I s'ha de dir que funcionen molt bé, increïblement bé, diria. Però això té problemes. Microsoft, per exemple, ha creat una gent de la intel·ligència artificial que pot parlar amb les persones i sap i diu el que és apropiat per carregar a Twitter i en un dia té pot ser racista, misògin, feixista, exacte. És a dir, que les dades de confiança tenen a veure l'input per la intel·ligència artificial. I també temes com els prejudicis, la representació, el consens i la inclusió. Les persones parlen molt de com les dades sense confiança entren en la intel·ligència artificial i qui les ha posades. Aquest és el tipus de tecnologia que hem de veure que seran claus per les institucions. I això és divertit. Parlem de la blockchain, de metavers i feta per persones individuals, per innovadors, per creadors, però la majoria són dades que les institucions desenvolupen en un paper clau. Parlem ara de la intel·ligència artificial. Tinc mitja horeta més, anem a veure.
En la intel·ligència artificial hi ha tot un procés de coses que tenen lloc. Però aquí hi ha la versió més simplificada i nosaltres, que ens serveix per a nosaltres. En primer lloc, s'alimenta el sistema de la intel·ligència artificial, que és com una xarxa de neurones. Les dones s'alimenten amb dades i aquesta xarxa processa les dades. Això es diu formar la xarxa. La manera en què la xarxa aprèn o està formada o entrenada es basa en diferents algoritmes. Hi ha tota una llista d'algoritmes que tenen diferents propietats i diferents característiques. Després d'haver format la intel·ligència artificial i la màquina de la intel·ligència artificial produeix el que es diu un model. Aquest model o aquest patró s'aplica a noves dades per produir un resultat, i això és la fase de l'aplicació. És la manera com nosaltres aprenem. Algú diu una sèrie de coses, de coneixements, tu penses en ells i en la teva ment hi ha una representació, després veus una cosa nova i reacciones. Això és exactament com funciona la intel·ligència artificial. Hi ha tota una sèrie de detalls, però aquesta és l'essència. En aquesta fase hi ha consideracions ètiques i consideracions de valor. Quin és el model que anem a seleccionar? Alguns tenen més memòria que uns altres, alguns reaccionaran immediatament, uns altres seran més lents per reaccionar, per exemple. Com nosaltres expliquem com un model produeix els resultats? S'ha fet alguna vegada i com has fet això? Com ho has resultat? No ho sé, i algú pot dir, no ho sé. Tota la intel·ligència artificial és així. Per què? Quan jo dic que és una xarxa de neurones, el que jo vull dir amb això és que no funcionen segons regles o segons principis, no a alt nivell d'explicació. Aquestes coses, els punts de la intel·ligència artificial, hi ha 50.000 punts, 100.000 punts. Tenen uns inputs d'1 milió de dades. L'input de tantes dades que donen, per exemple, una imatge d'una granota, per exemple, no n'hi ha una resposta senzilla. Hi ha tot un camp ahí que s'ha d'explicar com s'interconnecten aquestes neurones per donar un resultat final d'una granota. Qui és el responsable? Hi ha un grup d'estudiants on les persones diuen que la intel·ligència artificial devia ser una agència independent i independent del creador, i el creador no és responsable. Jo això trobo que és inacceptable. El creador ha de ser responsable. Diferents tipus d'intel·ligència artificial fan coses diferents. Per exemple, abans d'aquest any, i això ho hem vist en la literatura, eren els 4 principis: descriptiva d'un model per entendre el model, diagnòstic, que es pot reconèixer la categoria de coses, predictiva, que pot ajudar-vos a comprendre el que passarà en el futur, i prescriptiva, que us ajudarà a modelar el que passarà en el futur. Però tot això ja és passat, això està ben establert. Aquest any ha estat l'any de la intel·ligència artificial generativa. Hi ha models, dona un text i produeix una imatge basada en aquest text. Hi ha moltes més aplicacions de les que podríem parlar.
d'aquesta intel·ligència artificial generativa. I passaré aquests últims minuts tossint, si no bec. Durant el futur, la intel·ligència artificial també actuarà el que jo he dit, l'analítica deòntica. La nativa deòntica és que la intel·ligència artificial contesta la pregunta de quin hauria ser el cas, qui ho ha de promoure, què és el tema econòmic més important al qual ens enfrontem actualment, quina mètrica hem d'utilitzar per determinar si un sistema educatiu té èxit. Això és la pregunta de la que treballen els filòsofs. És el tipus de qüestions on les persones demanaran a la intel·ligència artificial i cada vegada més la intel·ligència artificial donarà respostes molt interessants. Si jo puc explicar aquestes respostes, podria convèncer. Però el que és important aquí per a nosaltres és aquest és el domini de les universitats. Nosaltres creem nou coneixement. Nosaltres pensem el que hauria de ser el coneixement que creem. Però això pot representar un repte per a nosaltres en el futur. I els analítics generatius aquest any ja han produït imatges, música molt interessant, produeix programari. Microsoft utilitza un sistema dins de l'aplicació que està integrat with GitHub, que utilitza la cadena de Merkel, o textos. Hi ha molts exemples de la intel·ligència artificial que nou documents que utilitzen la intel·ligència artificial per escriure articles esportius, per exemple. Pot ser la recerca. Pot predir nous elements avec noves tècniques, noves maneres d'utilitzar les proteïnes. És el que nosaltres fem amb la intel·ligència artificial. I aquí és la pregunta per les universitats. Nosaltres com a institucions què fem quan tot allò que fem i tot allò que ensenyem a les persones perquè facin se poden fer utilitzant la intel·ligència artificial? Hi ha molta gent que parla hem de fer que les persones se preparen per trobar un lloc de treball. Què hem de fer? Hem d'ensenyar a ser enginyers o hem d'ensenyar a trobar un lloc de treball? Això ho pot fer una màquina d'una manera molt més barata, però l'ètica no és substituir a les persones per màquines. Nosaltres tindrem encara operadors d'ascensors o haurà un temps hauràs de parlar a una persona al banc per poder treure diners o per poder pagar diners? Tornarem als temps. Si nosaltres volem anar d'un lloc a un altre, hem d'anar en algú que ens porti? No, substituirem a les persones per màquines. I això continuarà, no n'hi ha res dolent amb això. En teoria, almenys, no n'hi ha res de dolent. Quin és el paper de les institucions? Com ja abans, ensenyar i aprendre, la recerca, la innovació, i l'innovació i el creixement. Són aquests papers que tindran impacte per la intel·ligència artificial, per el blockchain i per el metavers. Tot el sistema. El metavers, blockchain i intel·ligència artificial treballaran junts, treballaran plegats.
i l'ensenyament i la distribució d'idees, per exemple, l'ID d'un estudiant s'aplicarà per múltiples institucions i parlo de cada institució, no només una institució determinada. L'educació, recursos de l'educació oberta. Aquests són objectes que són importants. Aquests objectes persistents són importants per al domini acadèmic. Com assegurem que l'autonomia individual? Qui és el propietari d'aquest identificador? El govern canadenc, per exemple, té el número del meu passaport. El meu empleador té el meu número d'empleat. Però si jo tinc un número que jo gestiono, jo podré utilitzar-lo tot arreu. I el mateix quan parlem de la identitat en general. I quina és la pregunta de la diversitat, l'equitat i la inclusió? Com assegurem que les persones poden representar-se completament? Un exemple senzill és en el sistema de gestió d'identitat n'hi ha una elecció entre dos gèneres, home o dona. Però la gent que vol expressar-se completament la identitat individual demana que poder tenir múltiples valors en el tema gènere. Qui pren la decisió? Qui diu com la persona pot triar el gènere segons la seva identitat o la creença de la seva identitat? Els recursos de l'educació oberta, els objectes persistents. Jo he desenvolupat els recursos d'objectes persistents per l'educació. Els recursos estan creats per aprendre, donen un contingut i es carreguen en un sistema d'arxius distribuïts que se diu el sistema d'arxius interplanetari. I és una cosa que avui està bé, però encara pot perfeccionar-se. La pregunta és com nosaltres ens assegurem que aquests recursos són accessibles, com ens assegurem que poden ser utilitzables, perquè ara va massa lent per ser utilitzat, però arribarà el moment. També passava que internet anava molt lent i vol dir que només funcionava a 300 bits o bytes per segon. I això doncs ja ha passat. Ara són 37 lletres per segon o s'utilitza internet, és a dir, que va accelerant-se les coses, van molt més ràpid, no lo ràpidament que haurien d'anar, però com utilitzem els recursos de l'educació oberta, els recursos altres creem per poder aprendre dins de la sala de classe, però no només en la classe, sinó el que és l'ensenyament informal, l'ensenyament al llarg de la vida. Tot això ha d'estar ahí per poder utilitzar-ho, no només dins de la classe entre les quatre parets. No, moltes gràcies. Ho agraeixo moltíssim, però no. Les credencials. Podem crear com objectes persistents que siguin compartibles, podem donar premis automàticament utilitzant la intel·ligència artificial, podem crear, i jo he creat projectes pilots, xarxes de reconeixement del coneixement. Saber que el que ho està fent, basat en el que fas, hi ha objectes que estan produïts i reconeixen per dir-te que has aconseguit un nivell de capacitació o un nivell d'habilitats. Pots, per exemple,
un ordenador reconeix el que has fet. Pots donar-li una ocupació a aquesta persona perquè ha aconseguit tots aquests coneixements a través de les credencials. Per això, als Estats Units hi ha una condena perquè les universitats han denunciat a les universitats dels primers cursos perquè creuen les universitats que elles només han de donar els títols. És a dir, la polèmica entre el que és college i university. College són les universitats dels primers anys i university són els últims. Aleshores, han denunciat aquests colleges perquè no volen que els colleges donen els títols. Bé, cada vegada hi haurà, tenim classes, professors i campus. En el futur tindrem xarxes, tindrem comunitat. Els científics ja ho tenen, van a una conferència de vegada, però entre les conferències cada dia el que fan s'utilitza Twitter o Mastodon, entren en les sales de xat, es posen en contacte a través del Zoom o a través de LinkedIn. I hi ha empleadors que sí que busquen el LinkedIn per veure qui està capacitat i qui no. Hem de pensar aquestes fonts i els valors que subjacents d'aquestes fonts. I les universitats hauran de facilitar els mecanismes perquè les persones puguen escollir el seu aprenentatge. L'educació del futur, tot allò que nosaltres fem per als estudiants, tot allò que nosaltres fem per ajudar els estudiants, aquells per si mateixos puguin aprendre. Aquest és un principi molt important. Si no, ens convertirem en professors obsolets. Per exemple, jo treballo en l'entorn de l'aprenentatge personal. És a dir, tenim un metavers personal que es pot utilitzar per tenir accés a qualsevol oportunitat d'aprenentatge independentment de què ho pugui oferir. Això és una cosa que va entrar a poc a poc. I finalment la intel·ligència artificial pot crear recursos, com he mencionat, i també pot oferir tutories, fer les avaluacions i pot fer molt més de lo que pot fer un professor universitari, perquè hi ha molts exemples de que evaluen d'una manera més ràpida i més justa. Són de les coses que hem de fer és perquè funcione bé i no que funcione malament, perquè no volem donar un 10 o una nota màxima a un examen racista d'un alumne. Totes aquestes qualitats han d'estar incloses dins de la responsabilitat individual. Hem de, com a institucions, avaluar i validar els models, però això naturalment exigeix molts de coneixements. S'han de desenvolupar el know-how d'aquestes tecnologies entre tot el personal perquè pugui ser capaç d'avaluar aquells models i aquests algoritmes. Hem de ver els recursos automàtics. Nosaltres com a institucions hem passat molt de temps escrivint llibres, documents, articles, classes, i això no té sentit en el futur el continuar a fer això manualment. A vegades compartir, a vegades voleu menjar a un restaurant per un xef, però una altra vegada us abelleix anar a la botiga i comprar vosaltres els propis aliments i cuinar-los a casa. És a dir, que depèn. A vegades només vols conduir el cotxe i no construir un cotxe, per exemple, que és l'exemple millor.
I el nostre paper com guardians, com intermediaris del coneixement, la recerca, la informació, nosaltres com a institucions hem d'assegurar que hi ha un accés públic a aquestes tecnologies. És a dir, qualsevol que necessita aprendre pot accedir a un sistema que crearà uns recursos d'aprenentatge per a ell com un curs. Per què no poder fer això? Hi ha moltes raons per poder-ho fer, però pensem que la recerca i el desenvolupament, hi ha molts objectes persistents associats amb la recerca i el desenvolupament, les publicacions, les dades. Un món, això serà obert. Però el nou paper de les universitats serà ser intermediaris de les publicacions i les dades en lloc de ser creadors o propietaris. És el paper que és molt dur perquè les institucions ho accepten, però per què no ho haurien d'acceptar? I pel que fa a aquests recursos, és important per a nosaltres assegurar que se poden trobar, són interoperatives i són reutilitzables. Això aporta el gran benefici. El consens, com nosaltres, investigadors, científics, socials, artistes, advocats, estem tots d'acord en aquestes disciplines. Algunes són molt estructures complexes i nosaltres hem de continuar recolzant-les. Hem d'assegurar-nos que events com aquests es poden accedir a través de YouTube. Això és una part important per recolzar aquest tipus d'events. Però cada vegada més tenim una necessitat de redefinir com el consens sobre les proves són determinats per part de la societat. Són paraules importants. Vivim en una època on les fake news, les informacions fake, com nosaltres desenvolupem sistemes de consens que podem confiar. Depèn de nosaltres el gestionar aquesta tecnologia que pugui produir informació fiable i veritable. Ara, aquesta. Jo desafio la tecnologia. Necessitem xarxes transparents i obertes, sinó com podem confiar en elles. Necessitem incloure al públic en el procés de recerca. Nosaltres donem el consentiment amb acreditacions pròpies i adequades perquè els recercadors puguen accedir. No n'hi ha moltes i nosaltres hem d'assegurar dels beneficis de la recerca poden aprofitar per el públic en general, perquè moltes vegades hi ha coses que s'ha desenvolupat en una universitat i crear un patró i vendre-la a l'empresa sense que el públic pugui tenir accés a aquest recurs. Això és una qüestió ètica molt important, en la meva opinió. No ha de vendre's a la indústria, sinó que s'ha de publicar. La intel·ligència artificial desenvoluparà un paper molt important i, per exemple, desenvolupament de programari, formació dels conceptes o noves teories, la predicció, models climàtics, de predicció econòmica, hi haurà tècniques de validació del programari i tècniques per optimitzar i donar més eficàcia, es poden ampliar que el nostre programari és inclusiu i sostenible,
o la formació de conceptes, hem d'entendre el que és ètic, hem d'entendre el que nosaltres necessitem comparat amb el que volem i diferent del que nosaltres podem fer, perquè podem fer alguna cosa com estudiar un nou virus quan apareix des d'un lloc, per exemple, congelat, i també nosaltres hem de reproduir, ser capaços de reproduir aquest virus, en quines condicions reproduiríem aquest virus. Són qüestions molt importants. I qui té la resposta? Són les institucions les que poden respondre únicament. Oh, no he fet això voluntàriament, A veure, la innovació i el creixement. Tinc tres línies, els mercats i els actius, indicadors de performància i els tokens i el reconeixement. Són dominis econòmics, tots tres. La 47, la diapositiva 47 estic. Les universitats tindran un repte ara. Sí, és que sí, és molt típic meu. Prem el botó que no toca. Hem de veure aquests tres. La 48, diapositiva 48. Els mercats i els actius. No, no és aquesta. La 48 no és aquesta, no. 48, aquesta. Sí, seguim una altra vegada, ja estem. Què podem dir sobre els mercats i els actius? El valor és que, sobretot en termes financers, el retorn en la inversió, quin és el valor d'una cartera de models. Hem de veure la qüestió del mercat i els actius d'una forma diferent. Quan pensem en els mercats, pensem en les persones, però nosaltres demanem a les persones si volen ser considerades com una part del mercat. No, jo no vull ser considerat com part del mercat. Hem de pensar en actius no monetaris, per exemple, quan estem fent la investigació, com la felicitat, la sostenibilitat, uns altres objectius de desenvolupament sostenible que són importants per fer que el PIB augmenti. I també hem de reflexionar i transmetre tot això en dades, els indicadors de rendiment. Ahir hem d'introduir indicadors no quantitatius com la felicitat i com tenir en compte la perspectiva de la diversitat, com nosaltres ho podem transformar en dades. Són qüestions que hem de considerar, hem de tenir en compte. Sobretot en els tokens i el reconeixement, si depèn de mi, jo redefiniria la riquesa i consistiria com un indicador negatiu i què ens ha aportat. La meva opinió és que sempre ha hagut gran riquesa, és el primer indicador de la criminalitat. Hem de veure que hi ha algo malament que ha acumulat riquesa i sobretot què és allò del bé social. Els xinesos han desenvolupat un sistema de crèdits financers. I el sistema està basat en lo fiable que nosaltres podem obtenir els diners. El consens en l'innovació i el creixement, les xarxes d'innovació i la necessitat d'avaluació. Però nosaltres hem de recentrar-nos en com innovem, que és la base de totes aquestes iniciatives, de què volem de la innovació
i també hem de tornar a parlar del desenvolupament sostenible. Hi ha un paper clau per l'accés i la inclusió. Els beneficiaris de la innovació són les empreses i els propietaris de les empreses, però hem de pensar que els beneficiaris són les persones que treballen per a aquestes companyies. Hem de veure els salaris com benefici social i no com un cost social. La intel·ligència artificial en la innovació, en el creixement, en el desenvolupament del producte, la logística, la distribució i la direcció. I moltes vegades el director d'una empresa pot descobrir que el seu paper pot fer una màquina. Hem de redefinir la productivitat, com nosaltres compartim els beneficis, la productivitat com part dels individus. Hem de definir el cicle del producte, no només els costos, sinó el cost d'utilitzar-lo, el cost de recuperar-lo, el cost de reciclar-lo i l'impacte que tenen les comunitats. És el paper que tenen les universitats, perquè les companyies o les empreses no ho faran. La gestió, l'administració, hem de definir una direcció per la sostenibilitat i no només per guanyar diners. I considerar l'impacte que això té en la comunitat. Són els tipus de canvis que ens han forçat. Per què? Perquè és això. I ja estic descrivint una agenda política, però això és el que està passant quan no introdueix aquestes tecnologies a aquesta societat. I ara les observacions de conclusió. El metavers, el blockchain, la intel·ligència artificial, són coses que estan aquí, que som nosaltres. Nosaltres fem, les alimentem, les gestionem, però són nosaltres, no són independents de nosaltres. Cada cosa que aquestes tecnologies fan depèn de lo que nosaltres fem. Si tu vols tecnologies ètiques, s'ha d'estar en una societat ètica i la gent dirà, sí, això és la part més central. Si nosaltres volem una societat més inclusiva, sostenible i ètica, hem, com a individus i com a institucions, fer que les decisions han de ser sostenibles, ètiques i inclusives. No n'hi ha res més a fer. Moltes gràcies i aquesta és la meva presentació i moltes gràcies per escoltar-me. No tenim... Però Stefan queda aquí i si voleu fer preguntes en privat, ja està. Moltes gràcies. Gracias. And apples. Thank you. Thank you. Gracias. Apples are healthy. Sí, les pomes són molt bones, són molt saludables. Moltes gràcies. I pels auditors, la gent que ens escolta per YouTube, això conclou la meva presentació. El cafè està fora.